Les dones i els seus drets estan en greu perill. La crisi i les dificultats econòmiques de les famílies les estan excloent del mercat de treball. Aquests fets són també la causa que augmentin els casos de violència de gènere i les dones assassinades per les seves parelles o exparelles. La desaparició de les polítiques d'igualtat per donar suport a les dones i a altres col·lectius com l'LGTBI estan fomentant actituds masclistes i homòfobes que s'han de combatre amb totes les armes possibles. Seguirem treballant des del Servei d'Informació i Atenció a la Dona per facilitar assessorament i suport a les dones maltractades. Elaboraremos un protocolo de identificación de las situaciones de acoso y discriminación de los centros educativos, velando de forma especial por las causadas por motivo de orientación sexual o identidad de género. Facilitarem informació sobre el col·lectiu LGTBI als punts d'informació juvenil per tal d'educar en respecte a la diversitat. L'Ajuntament té la responsabilitat de donar suport a les polítiques d'igualtat i evitar les discriminacions. I ho farem. Totes les persones són necessàries per poder recuperar Blanes.